Hola, ¿qué tal? Este és un missatge para los del Team Calor. Com esteu? Com va de calor? Trobeu que en fa suficient o encara en voldríeu una miqueta més de calor? Perquè tela, Tela. Tinc el meu gos, que normalment és superenèrgic, que cada vegada que li dic que sortim al carrer i li pregunto, tu vens? Anem al carrer? Se'm queda mirant en una careta de pena que jo crec que si pogués parlar me diria, per favor, no. Faré tot lo possible per a no pixar-me a casa, però per favor no em tragues al carrer. Així que a tots aquells i aquelles que ai, és que a l'hivern fa molt de fred, jo prefereixo la calor i anar a la platja i no sé què. Us desitjo a tots i a totes 12 hores de sol, sense sombra i sense aigua. Us desitjo que els mosquits se t'os mengen per les nits. Us desitjo que la vostra habitació doni a un pati interior d'un primer pis i que hagueu de dormir en llençols de franel·la, perquè com t'us agrada la calor, segur que dormireu ben a gust, ben polladets. Us desitjo que se t'os trenque la nevera i que hagueu de beure Coca-Cola calenta del temps. Perquè com t'os agrada tant la calor, segur que no t'os importa que els gelats se t'os desfaiguen a la mà. De lo altes que són les temperatures estos dies. Segur que esteu ben contents i ben contentes en esta olita de calor, ¿no? 36 graus a la sombra. Claro que sí. Venga, team calor. A tope con ello. Mal rayo, Esparta.